Obrirem el terminal i escriurem WSL-install. Això començarà la instal·lació, es demanarà permís, un cop li donem d'acord, començarà la instal·lació del Windows Subsystem for Linux i un cop hagi acabat ens demanarà reiniciar. El reiniciem i un cop l'ordinador hagi reiniciat tornem a obrir un terminal i posem WSL-list-online i això ens diu la llista de Linux que podem instal·lar, distribucions Linux. Jo instal·laré la Ubuntu 24.04, que és la darrera versió LTS, Long Time Support, és la més interessant. A l'abril sortirà la Ubuntu 26.04 LTS, però fins ara encara no la tenim disponible. El Long Time Support sempre és interessant perquè mantenen els paquets molts anys. Després, per obrir... Bé, ara ens demana quin usuari volem fer servir. Jo li indicaré que l'usuari és Carles i li posaré una contrasenya. Aquest usuari serà automàticament afegit als sudoers, de manera que podré fer sudo per instal·lar paquets com a administrador. Per obrir WSL, obrim un terminal i simplement posem WSL i llavors ja tenim una sessió en baix amb el nostre usuari. Ara faré un sudo apt update i ara instal·laré els paquets que vull fer servir. Alguns d'ells ja hi són, com R5 o Git. I ara ja per obrir el WSL, doncs obrirem el terminal, posarem WSL i ja podem executar els programes que vulguem. En aquest cas executaré el Actop, que és una eina molt interessant per saber els recursos del sistema. Un tema interessant aquí és que podem veure que el sistema veu 16 GB de RAM, aquesta màquina té 32, així que és una abstracció. No és realment tots els recursos que té la màquina.